Nosaltres treballem molt amb els ajuntaments i sí que veiem una varietat molt important de qui està treballant a favor de la igualtat i qui no està treballant. I sobretot, qui incorpora la perspectiva, perquè tindre regidoria d'igualtat no vol dir incorporar la perspectiva en la resta de les regidories. El que ha de fer la regidoria d'igualtat, com a molt, és coordinar que la resta de regidories incorporin aquesta perspectiva, però quan es fa un pla d'urbanisme municipal, qui ha de tindre cura de que aquest pla d'urbanisme incorpori la perspectiva és el regidor o la regidora d'urbanisme. És importantíssim que no hi hagi cap política d'esports, d'urbanisme, de cultura, d'ocupació, de serveis socials, sense aquesta mirada de gènere. Nosaltres el que fem és ajudar les administracions públiques, per un costat, a elaborar els seus plans d'igualtat, per tal de que interioritzin amb la seva gestió interna i operativa la igualtat, però també els que l'ajudem en l'elaboració de plans d'igualtat cap a la ciutadania, de com incorporar aquesta perspectiva. I després, des de l'associació For Gender, el que hem creat és una certificació d'igualtat que facilita la incorporació metodològica de la perspectiva de gènere, diferenciant en 3 àmbits, no? L'àmbit de la pròpia gestió interna de l'Ajuntament, a l'àmbit de la defensa dels drets humans de les dones com una visió transversal de totes les competències municipals, i el tercer àmbit a favor d'una vida lliure de violències masclistes. Hem avançat molt en els últims anys i també en són responsables, no? Les administracions públiques d'aquest avançament, lògicament, juntament amb la societat civil, però és evident que tenim uns mandats internacionals que ens impulsen i ens promouen treballar a favor de la igualtat. No podem oblidar que l'objectiu número 5 de l'Agenda 2030 és la transversalitat de la perspectiva de gènere.